Com veieu, després els de regularitat que se'ns hi afegiran i això fins l'últim, que poden ser els primers, qui lo sap. Aquí justament des de From the United Kingdom couple formed by Matthew and Rachel Lewis with this 1997 Ford Escort Maxi kit car, an extreme car, as you see, as a very rare that we saw in Spain in the hands of Daniel Alonso, ja el vam veure en el seu moment a mans d'aquest altre pilot, i en aquest cas per ells, aquesta parella, aquesta dupla, Matthew i Rachel, aquesta és la primera vegada també, Mireu quantes primeres vegades, Ui, quina emoció, Segon, ha estat bé? Sí? Ups, se'ls veu contents, se'ls veu contents. Els hem posat la Xau i tot, perquè somriguin una estona més als nostres amics. Have you fun? Yes? Well, perfect. Thank you very much for coming. See you next year. We hope so. Estan allò. Què fem? Perquè ells continuarien. Thank you very much. Ens encanta les fèmines, aquestes copis, que a ver les hay i muchas. Hi ha moltíssimes webs i alguna que altra pilot.